Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Volia agrair també, reiterant les paraules de Pep, en primer lloc al Col·legi de l'Art Major de la Seda i en especial al seu president, en Vicent Genovès, per acollir la presentació d'esta associació del Casal Bernat i Baldoví en les seues instal·lacions. És de justícia recordar així la lluita del Col·legi de la Seda per la conservació d'aquest edifici representatiu, no sols de l'edifici com a objecte físic, sinó també de l'esperit que representa des del punt de vista històric, des del punt de vista cultural i identitari, el Col·legi de la Seda. Per això, tots els socis que hem pogut vindre així, els socis fundadors, la majoria, portem el llaç que representa precisament aquesta defensa d'aquest edifici i d'aquesta reivindicació que esperem, més prompte que tard, les administracions públiques tinguin en compte i valoren en sa justa mida el valor d'aquest edifici i tot el que ell representa. Quan tinguem les primeres reunions, ens començàvem a juntar per a pensar què podíem fer davant de la situació actual de la festa, pensàrem en un esperit que ens unia a tots, a tota la llista de persones que llegit fa un moment Joan Victorià. El món faller sempre ha representat un exponent de la cultura i de les tradicions valencianes i d'una manera particular ha sigut una font de transmissió i enriquiment de l'idioma valencià, de tal manera que quan este era menyspreat o quan estava poc menys que arraconat foren les falles que contribuïren no sols a la seva conservació, sinó també a la seva difusió en l'àmbit de lo cultural i de lo col·loquial de la llengua parlar i de l'escrita en totes les seues manifestacions. El mateix pot dir-se de la indumentària tradicional valenciana, de la música, del cant i dels balls valencians, de la literatura festiva, de la pilota, de l'ingeni intrínsec a la falla com a creació artística o de la pirotècnia. Per no parlar, per supost, de la cohesió social i el sentit de continuïtat històrica i identitària que representen les falles, especialment en les grans ciutats i a l'anònima despersonalització intrínseca a elles. El Casal Bernat i Baldoví, que tenim la satisfacció de presentar avui a la societat valenciana, és una associació cultural i cívica promoguda i integrada per persones vinculades intensament en el món faller i festiu en general, de tal manera que podem afirmar que naix del mateix cor de la nostra festa. En ella caben fallers, artistes, escriptors, historiadors, periodistes i tots aquells que, conformant un equip multidisciplinar, volen desenvolupar i promoure l'organització d'activitats culturals que faciliten l'estudi, el coneixement rigorós i la difusió de la festa de les falles, tant a nivell valencià com estatal i internacional. En esta línia treballarem totes les facetes del patrimoni cultural de la festa, aspectes lingüístics, literaris, artístics, històrics, sociològics, en la creença de que tots aquests aspectes no poden entendre sinó com a parts d'un tot que queda sòlidament unit a la pròpia idiosincràsia secular del poble valencià. I per a dur a terme aquests fins hem triat el nom de Bernat i Baldoví. Josep Bernat i Baldoví vingué al món en Sueca un 19 de març i se n'anà un 31 de desembre a l'altre món, de 1864, l'any que ve farà precisament 150 anys de la seva mort. Bernat i Baldoví, escritor, poeta, a més de jurista, és una de les figures principals de València. Enquadrat en el grup d'escriptors d'Espardenya, el suecà és conegut des de la plaça de Baldoví de 1850. Iniciat també se pot dir autors modern i Bernat, a més, destacà per la pràctica del periodisme irònic, en companyia d'altres grans polemistes del moment com Pasqual Pérez i Rodríguez o Josep Maria Bonilla. Els problemes econòmics del camp valencià, l'escepticisme davant del precari funcionament de les institucions de l'època inspirada en la major part de la seva producció escrita. La poesia satírica de Bernat, com també la seva obra teatral, veu de forma directa de la tradició literària valenciana que des de l'Espill de Roig o el procés de les Olives de Jaume Gasull, passant per la rondalla de Rondalles de Galiana, les obres del Pare Mulet o els col·loquis del segle XVIII, construïren un imprescindible pont estilístic i temàtic que encara avui té la seva màxima expressió en l'Escola de Poetes Festius Valencians, alguns dels quals tenim l'honor de presentar avui dins del nostre elenc de socis fundadors. Bernat i Baldoví connectà de forma absoluta en el poble valencià de l'època i també en una festa, la de les Falles, que en l'espai de 100 anys escassos
evolucionaria des de l'estoreta velleta fins a l'actual esclat d'art, música, pólvora, sàtira, cultura i tradició que conforma la festa d'avui. No per casualitat, el màxim guardó del concurs de llibres de Falla porta el seu nom des de 1955. Per totes aquestes raons, i també per haver-se dedicat no sols a la festa de les Falles i unes altres, sinó també a unes altres festes, i també per ser exponent de l'ús escrit i literari de la llengua valenciana, els fundadors d'esta associació prenem el seu nom com a inspiradors d'una acció cultural que no queda reduïda al cap i casal, ni tampoc és la nostra pretensió a la festa de les Falles, sinó que té la pretensió d'abastar l'àmbit de tot el territori valencià i de totes les variades manifestacions festives del nostre poble, les fogueres i de més manifestacions festives per els moros i cristians, la Madalena, etc., que veuen al capdavall d'una mateixa tradició i de similars coordenades inspiradores i organitzatives. A propòsit de l'inici que vostès han pogut presenciar, a més de complir en la tradició d'iniciar els actes fallers en una composició d'aquestes característiques i de fer-nos esbossar uns quants somriures i també d'omplir de goig la vena teatral d'alguns dels nostres socis, no ha tingut més intenció que precisament la de retrotraure-nos a un lloc i un temps actual, però homenatjant i recordant aquell estil immortal de Bernat i Baldoví. De totes maneres, Bernat i Baldoví és molt més que els sainets o que el Virgo de Vicenteta. Si reivindiquem a Bernat, ho fem també per la seva independència de criteri. Reivindiquem el seu esperit crític, la seva postura vital davant de les injustícies socials i les desigualtats que li tocaren viure. Reivindiquem, com s'ha dit, la seva valencianitat idiomàtica i referencial, uns valors tots ells que 150 anys més tard tornen a recobrar plena actualitat. Dedicant la nostra associació a Bernat, reivindiquem també a un escriptor tractat de forma desigual pels investigadors moderns, inclús alguns sectors de la mateixa societat valenciana. Recordem així, sense anar més lluny, aquell insensible derrocament de la seva casa natal en Sueca en 2007, a pesar del moviment cívic que s'alçà per a demanar la seva conservació, comandat pel nostre amic Juli Amadeu Arias. En 1909, quan se celebrava el primer centenari del seu naixement, en un acte públic organitzat per la Societat Humorística d'Antigor, ja desapareguda per pròpia iniciativa dels seus promotors, és una història moderna que anem a comentar així, el Parlament, llegit per Josep Belda, va incidir en la valencianitat de Bernat. Vaig a llegir les paraules textuals. Digué el Josep Belda: en tot temps i en tot país haguera sigut volgudíssim per los seus paisans. En València deu ser-ho més, perquè el que li ha donat tanta fama és precisament el que forma un dels distintius del nostre caràcter. En este concepte se pot dir que Bernat i Baldoví fon el més valencià de tots els valencians. Reivindiquem, per tant, també, mirant-nos en l'estil del més valencià de tots els valencians, el sentit de l'humor intrínsec a la festa fallera, fins al punt que les falles no podrien entendre sense prendre les coses en humor, que és molt distint a prendre-se-les a broma, activa i potencia el pensament creatiu i permet tindre una mirada fresca i oberta de la nostra realitat, en la qual abordar productivament situacions adverses. L'humor, també com l'autocrítica, brinden la possibilitat de distanciar-nos de nosaltres mateixos i del nostre entorn. Nos ajuda a estar animats, optimistes, a tindre un talent positiu, a fer les coses de forma constructiva i proactiva, valors tots ells que adoptem també com a leitmotiv del nostre casal Bernat i Baldoví. Feta aquesta justificació de la nostra denominació, anem a passar a desgranar els fins que ha comentat Joan i les activitats que volem posar en marxa a partir d'avui. La festa de les Falles s'enfronta en aquests moments a reptes molt diversos. Per ha indicat uns quants. Els problemes poden vindre des dels purament materials fins als propis filosòfics de la definició de la festa. Quan tots els que ens estimem la nostra festa la valorem, com és precís, tenint en compte aquestes avantatges o aquestes característiques comparatives que fan de la festa de les Falles una festa única en el món. La falla com a creació artística, la sàtira, el llibret de falla, totes aquestes manifestacions que per desgràcia han de barallar-se en una disponibilitat econòmica cada vegada més escassa i en una certa dilució, com a mínim és la nostra forma d'entendre la qüestió, d'aquests valors inicials que feren de la festa de les Falles la festa única que és avui. I aquests valors diferencials que la fan única són precisament els valors que nosaltres
anem a difondre des del nostre casal. El nostre casal pretén ser un lloc de creació d'opinió, també de possibilitar debats entorn als problemes de la festa de les Falles, precisament per això, perquè és una associació nascuda des de la mateixa festa fallera. Nosaltres no podem ni volem donar lliçons a ningú, però evidentment sí que podem reflexionar sobre els problemes de la festa d'avui, els reptes que estem enfrontant en un pròxim futur. Tots aquests fins que ha comentat Joan i que no vaig a repetir, al final ens porten a una sèrie de projectes que, encara que pareguen molt normals i molt lògics i molt repetits, no són tan fàcils de dur a terme. Realment, els nostres fins i el que nosaltres volem dur a terme és molt ambiciós i va requerir de molta feina, de molt de treball i de recolzament de molta més gent de la que avui està component de forma oficial el Casal Bernatí Baldoví. Començant pel tema de la llengua, jo enllaçaria en una altra cita de Bernatí Baldoví. Bernatí Baldoví, en 1847, ja es queixava de la poca estima que alguns fills d'esta terra tenien pel seu idioma propi. Ell parlava en estos termes: volguera que vostè tinguera bondat d'explicar-me el motiu perquè alguns fills del Regne de València, que en ell viuen i en ell moriran probablement, en lloc de mostrar-se agraïts a la pàtria que els dona menjar actualment i a la llet que els mantingué en la seva infància, han de tindre tanta aversió i repugnància a la llengua valenciana que quasi s'avergonyixen de parlar-la. Algo sona, no sé. Ha passat esperit de l'errat. És la llengua. És la llengua. Bé, la llengua valenciana és l'idioma oficial del Casal Bernatí Baldoví, així no ho estableixen els nostres estatuts, i bé, la producció escrita i audiovisual del nostre casal se seguirà aquesta norma. Nosaltres no ens tanquem a utilitzar altres llengües quan siga oportú. La nostra projecció no vol ser exclusivament valenciana, sinó que esperem a tenir una projecció que vagi més enllà de les fronteres valencianes, però sí que tenim clar que si els valencians no defenem el nostre, i en aquest cas la nostra llengua, ningú ho farà per nosaltres. A partir d'ahí, nosaltres potenciarem, com un dels fins de la nostra associació, aquest ús correcte de la llengua valenciana, especialment en les falles, en els cartells de les falles, en els llibrets, en tota una sèrie d'accions que els comentaré a continuació. En tots aquests projectes anem a participar moltes persones de moltes diferents procedències. No sols, com ha dit, els socis, sinó també les comissions de falla, que esperem que col·laboren amb nosaltres, i investigadors que, sense ser socis de ple dret del Casal Bernatí Baldoví, sí que esperem que col·laboren amb nosaltres en aquestes accions que volem dur a terme. Sense ser exhaustius, volem promoure edició de publicacions de tota índole, començant per una revista. Probablement el primer projecte que encararem a partir d'avui és l'edició d'una revista. Encara tenim que valorar els condicionaments sobre la seva periodicitat, els seus continguts, etc. Però veiem que tenim prou material humà com per a dur a terme aquesta tasca. Intentarem que sigui una revista molt diferent de lo que podem trobar avui en el mercat. No ens plantegem competir en altres publicacions que existeixen avui i que compleixen una llavor, que compleixen i que estan omplint un bon espai, a més en un molt bon fer. De fet, alguns dels responsables d'aquestes publicacions estan també entre els nostres socis, i d'aquesta revista, en la que tenim ficades moltes esperances, serà, diguem, el nostre projecte estrella, que esperem que per a l'any que ve es puguem presentar, si tot aplega, a bon port. A més de la revista, tenim la pàgina web, una pàgina web que estarà disponible per al públic a partir del dia 9 d'octubre. La pàgina web és casalbernatibaldoví.org. A partir d'ahí, això serà, diguem, la nostra finestra oberta a tots els fallers i als valencians en general. Intentarem que siga no a soles
una mera recopilació d'artículs o d'informacions, sinó també un espai de debat on els fallers podran participar i donar la seva opinió sobre diferents temes que anirem plantejant periòdicament i en el que ens parla gent d'una forma controlada i esperem que en ESME i entrellat puguin donar la seva opinió. Ja contem en algunes firmes per a començar en les primeres col·laboracions, entre les quals contem a Maria Jesús Coves, presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, a Manuel Andrés Ferreira, columnista de les províncies, a Aureli López com a expert en pilota valenciana, contem també en Manolo Marsal, president de l'Associació d'Estudis del Camp Valencià, i a més alguns socis que ja estan donant a conèixer les seves opinions també en la secció específica de la nostra web, com és el cas de l'amic Rafael Melià. Eixa web representarà, ja que la seu, lògicament tota associació té una seu, però no és una seu que pugui estar oberta al públic, eixa serà la seu del casal que estarà oberta per a tots, a la que ningú se li tancarà la porta, per supost, sempre que complisca en uns mínims de serietat i de bona educació, i a partir d'ahí, veurem el que és. Nosaltres tenim moltes esperances en que és una cosa molt interessant. A més d'aixòs dos projectes que tenim com a més immediats, està la participació en mitjans de comunicació i en taules redondes. Molts dels nostres socis ja participen, de fet, en diversos programes de ràdio especialment, en els que donen a conèixer la seva manera de veure, d'interpretar els problemes de la festa. Òbviament, l'opinió del Casal Bernat i Baldoví no és una opinió monolítica, no tots tenim per què estar d'acord en totes les coses ni tenim que pensar al 100% de la mateixa manera, però sí que volem perfilar una línia en el sentit que ja s'ha estat explicant. No ha costat molt formar aquest grup, formar un grup sempre és difícil. Es tracta de sumar denominadors comuns, en aquest cas, com us ensenyaven en l'escola, en aquest cas el denominador comú és prou comú a tots, però esperem que puguem sumar denominadors comuns més grans en gent que compartisca en certa mida la nostra forma d'entendre la festa de les falles i la valencianitat en general. No vull que estendre molt més, només volia comentar com se pot col·laborar o com se podrà col·laborar en el Casal Bernat i Baldoví. La primera col·laboració, lògicament, de tota associació és per ser associat de número. El soci de número pot participar de ple dret en totes les decisions de l'associació i pot enquadrar-se en un o més grups de treball que tractaran de desenrotllar els fins que els he descrit. Des de la pàgina web se podrà descarregar el full d'alta de soci i a partir d'ahí podran posar-se en contacte amb nosaltres i fer-se aquesta gestió si així no ho desitjaren. Per a qui no vulgui un lligam tan fort en l'associació, tindrem l'opció de constituir-se en simpatitzant de l'associació. Fer-se simpatitzant vol dir que se rebrà informació de totes les activitats que anem proponent, se podrà interactuar a través de la pàgina web, segurament d'una manera més profunda que el soci anònim, que la persona anònima que vulgui entrar en la pàgina web. Estaran també els associats col·laboradors, que sense implicar-se activament en la marxa de l'associació sí que puguen contribuir als seus fins en una aportació desinteressada. Les comissions de falla són precisament persones jurídiques que no poden ser socis de número, però sí que poden convertir-se en socis col·laboradors. En aquest sentit, en la línia de la defensa de l'ús correcte de la llengua sí que anem a oferir un servici d'assessorament i de traducció. Anem a oferir també ferramentes lingüístiques en la nostra pàgina web que estiguen a l'abast de tot el món per a que les pròpies comissions falleres puguen utilitzar-les i així anar a difondre de forma més productiva l'ús de la llengua valenciana. Necessàriament col·laborarem en entitats, en experts i en estudiosos que des d'àmbits externs al casal compartisquen alguns dels nostres fins i, per últim, per raó del seu prestigi o mèrits rellevants, nomenarem associats d'honor que hagin contribuït a dignificar la festa de les falles, la cultura valenciana o contribuït de manera extraordinària al compliment dels fins de l'associació. I en aquest sentit tinc l'honor de comunicar-los així que el primer soci d'honor serà precisament el Col·legi de l'Art Major de la Seda,
no cal que donem més motius ni més reconeixement que el que ja s'ha expressat anteriorment. Poca cosa més, crec que no m'ha deixat res. Vos dono una volta més les gràcies per la vostra atenció. Vos invito a que participeu de la nostra associació des d'avui mateix, de totes les maneres que vos ha explicat i d'alguna més que a vosaltres us vos ocorrisca si ho teniu a bé o ho teniu en ment. No serà una singladura fàcil, ens tocarà treballar molt, intentarem explicar-nos de la millor manera possible i, en fi, esperem comptar en el vostre recolzament i la vostra comprensió. Res més, així acaba l'acte, vos convidem a que iscau fora, on hem preparat una misteleta i unes pastetes per a compartir amb tots vosaltres en este fi de l'acte de la presentació. Qualsevol persona que tinga dubtes o vulgui aclarir més qüestions, allà estarem a disposició de tots vosaltres per a comentar tot el que vulgueu. Moltes gràcies.